Suposo que ja sabeu per què estem aquí avui, no? Ho sabeu o no? No! Avui és un dia molt trist! Estem molt commocionats! Ai! Perquè s'ha mort! Hem matat a la nostra estimada cultura! Ai! Sí, com era carnaval i aquí a Tarragona es fa l'enterrament de la sardina, doncs volíem agafar aquesta sàtira que ja s'ha de fer carnaval i utilitzar-la com a opida també. Llavors hem simulat una vetlla de la mort de la cultura. Com a entitat, i era un projecte que ens interessava molt, que teníem ganes de portar el nostre granet de sorra en el nostre cas a nivell cultural, perquè bueno, estem al Martí Franquès, que és l'institut on vam sortir, i estem molt a gust i ens tracten molt bé, vull dir que d'aquí no hi ha cap problema, però sí que teníem ganes de tindre un espai diferent on altres pogués assajar, també tindre el nostre material, que molts cops és un problema, i tindre un teatre on puguem altres també fins i tot arribar a programar algun dia teatre i bueno, tindre un escenari més a Tarragona. Nosaltres som una batucada, hem vingut aquí perquè fa un temps vam col·laborar amb la Imaginada i molta gent de la Imaginada va formar el que és Opida, no? Llavors ens vam donar una col·laboració, vam conèixer el projecte i nosaltres no tenim local d'assaig. Assagem al carrer o assagem a llocs que ens deixen. El 23 de març es compleixen 10 anys que la tabacalera està tancada i aprofitant aquest fet doncs hem programat un acte per cada cap de setmana del mes i comencem amb l'enterrament de la cultura. Dissabte que ve farem una jornada de cultura urbana. El tercer cap de setmana fem una taula rodona del model de ciutat i de gestió a l'espai públic i finalment, per acabar el mes, que pretenem que tot vagi creixendo i que l'acte fort sigui el del dissabte 25, fem una manifestació que pretenem que la ciutat es mogui i amb el lema de recuperem la tabacalera, 10 anys tancada. Moltes gràcies a tothom. Ens veiem el cap de setmana que ve amb l'acte de cultura urbana.